benvingudes en aquesta hora violeta, que li hem volgut dir així per l'homenatge, també per fer homenatge a una lleidatana, la Maria Mercè Marçal, perquè les dones som una mica pupurri i ens agrada compartir, compaginar, cultura social, etc. I aleshores, quan estava pensant en el nom del webinari, perquè és el primer, però esperem que sigui el primer de molts, doncs un bon títol era aquest de l'hora violeta, per moltes raons, ja us podeu imaginar. Llavors, també repensem els barris amb perspectiva de gènere, perquè sí que és veritat que les associacions feministes són les que tiren endavant, diríem, les reivindicacions o la lluita amb molta potència, però des de les associacions veïnals doncs també sempre hi ha hagut dones i també reivindicant. Parlant amb la Mercè Ciutat l'altre dia, parlàvem que elles al començament doncs, ja estaven en una associació veïnal i ha sigut l'embrió, les associacions veïnals, si tenen una cosa bona és que han sigut l'embrió de moltes activistes socials. Després, a poc ens hem anat diversificant i una mica en funció dels interessos ens hem anat adequant en un lloc o en un altre, però doncs, les associacions veïnals han estat l'embrió de l'activisme social. I nosaltres ara, amb aquesta junta, hem volgut donar un pas més. Aquest any és un any de pandèmia, és un any atípic, però, malgrat això, es va fer l'assemblea i per primer cop a la Confab hi ha la junta que és paritària. I aquest és el camí, aquest és on la societat ha d'avançar. Les dones som el 50% de la població, per tant, hem de tindre representació a tots els llocs, amb la proporció de que som les dones, el 50%, almenys. Llavors, jo soc Jos Ferreny i soc vicepresidenta segona de la Confab i també soc presidenta d'una petita associació de dones de Lleida que es diu Dona Balàfia, que és un barri gran de Lleida, però la nostra associació és molt petita. També soc vocal de la Federació d'Associacions Veïnals i nosaltres, doncs això, defensem la participació de les dones en tots els àmbits, Llavors, amb la Confab, què aconseguim? Aconseguim que mitjançant el treball, amb eixos de treball, doncs les dones tinguin veu, vot i representació. I tant la Irene com jo, que som una mica les representants de l'eix de lideratge i formació, doncs hem inventat, perquè no es pot dir d'una altra manera, ja hi havia una sensibilitat, ja hi ha una sensibilitat a la Confab pel tema de la igualtat de gènere, però nosaltres, a l'incorporar-nos, doncs hem empantat, juntament amb la Zaida, amb l'Umaira, i que així també aprofito per donar les gràcies tant a l'Alba com a la Neus, com a l'Aurora, que són les que realment ens ajuden en aquest camí, perquè elles estan sempre amb de les reunions, etc. Per tant, agraeixo això. I al nostre eix també hi ha un noi, que és l'Albert Torrents, que també és un superactivista. De fet, la idea del webinari va sortir amb una plegia d'idees amb aquest eix que estem la Irene, l'Alba, l'Albert i jo mateixa, i que és aquest de lideratge i formació. Amb això, de totes les idees hem anat materialitzant, hem fet el pla d'igualtat i, a més, la realització d'aquest webinari. Per tant, és un orgull per nosaltres i, el que us deia, aplegar-nos en aquestes hores violetes. Per tant, com a projecte cara al 2021, esperem que totes les que participeu ens apleguem i continuem amb aquesta tasca. Moltes gràcies a totes per venir i llavors, quan estava preparant totes aquestes paraules de presentació,
parlant amb diferents amigues, sempre me diu una que ja té més edat que jo. Realment, quan se fan accions, les dones fem accions, a vegades dubtem, a vegades no sabem si donarem la talla, tenim aquell neguit de com ho farem. Doncs ella sempre diu, ei, pensa que nosaltres som aquí perquè hem tingut a darrere les àvies, les tietes, les mares, i tot el que parlem sempre és amb el seu coneixement que ens han transmès. I nosaltres intentem transmetre també totes aquestes vivències de la millor manera possible. Per tant, aquí avui tenim un orgull molt gran perquè parlaran unes dones potentíssimes, moltes vegades invisibles o invisibilitzades, però que a través d'aquest webinari i a través de fer-ne molta difusió tindrem l'oportunitat d'escoltar-les, de que ens expliquin totes les seves vivències, tota la seva trajectòria, i que és molt important que en fem difusió. O sigui, no s'ha de quedar al calaix, no s'ha de no compartir, al contrari. Tot això, per això inclús és molt important, com ha dit l'Alba, de gravar-nos i fer difusió d'aquests coneixements, d'aquestes vivències tan importants per les dones, perquè són un model per les més joves i la gent que es va incorporant en aquest activisme veïnal tan important i que tothom hem d'anar agafant el nostre camí. Aquestes convidades, és el que us deia, tenen una trajectòria plena de treball, esforç, lluita, aprenentatge, constància, il·lusió. Elles ens parlaran de la seva obra, de les seves accions, però també de compartir, d'arrossegar les veïnes, l'amiga, dels equilibris amb les seves famílies, com mos toca a totes, d'implicar les amistats per aconseguir que la unió fa la força i que en aquesta societat que ara som tan individualistes hem de continuar lluitant perquè la unió fa la força i juntes som més fortes i som més potents i juntes també amb una part de la població que són els homes. O sigui, tots hem de lluitar per una societat millor, per un futur millor. Llavors, abans de passar-los la paraula, jo ja no m'enrotllo més, us faig unes informacions de logística, d'acord? Sobretot... Bona tarda. Sobretot per la gent que intervindrà. A veure... Vale. A veure, aquest webinari durarà unes 2 hores aproximadament i tindrà com a 3 parts. La primera serà la intervenció de les ponents, que ja us les aniré presentant. Les presentarem entre la Irene i jo. La segona part serà de les preguntes o reflexions que es vulgui fer, intervencions, reflexions al voltant d'aquest webinari i de totes les paraules que hauran, de totes les dones que hauran explicat les seves vivències amb les seves paraules. I després, a l'acabar, també hi haurà un xat on es pot fer preguntes, que també respondran. I per acabar, hi haurà les paraules d'agraïment i cloenda, que aquestes les farà, el resum de tot, la Irene. Llavors, per les ponents, dir-vos que quan us surto a la pantalla la imatge d'un polze cap amunt, voldrà dir que us falta 1 minut per acabar la vostra intervenció, perquè a vegades ens emocionem i parlem més del compte, com me deu passar a mi, i per tant, llavors sabreu que heu d'anar acabant la vostra intervenció. D'acord? I em penso que ja no em deixo res més. Reitero les gràcies a l'Alba, l'Aurora i la Neus per ajudar-nos en aquest treball. I, sense més, passaré la paraula a la Dolors Lledó perquè ens ha demanat ser la primera, perquè s'ha d'incorporar a la feina, i us la presento. Unes petites ratlles. La Dolors Lledó és presidenta d'una associació veïnal, més com ella en necessitem, i a més també és presidenta de la Federació d'Associacions Veïnals de Terrassa, perquè, clar, allà el territori és molt ampli i hi ha moltes associacions. La Dolors Lledó, des de fa 6 anys, ho és de la Federació d'Associacions Veïnals. Ha treballat en diferents àmbits i també, des de fa 6 anys, exerceix de presidenta de l'Associació Torrent de Carbonelles, perdó. Carbonelles, sí. Sí, Carbonelles, perdó.
I sense més preàmbul, doncs te passo la paraula, Dolors. Moltes gràcies. Hola, moltes gràcies a vosaltres. I abans de tot us volia felicitar a les noves membres de la Junta de la CONFAC, perquè això és un avanç molt important. Bueno, a veure, jo sí, ja has fet un petit resum. Jo vaig començar en tot això per uns temes personals, vaig canviar de vida i em vaig ficar. I em vaig ficar de cap i vaig fer tot de cop. Vaig començar els fills, mateix tots em van dir que anés de representant a la federació i una cosa va portar l'altra i, bueno, fins avui, per no fer-me molt estesa, no? I estic en aquests bandos, a més ja he dit, estic també a Casa de la Dona, estic en altres àmbits i, bueno, faig el que puc. Sí que com a presidenta d'un barri petit ha costat molt, perquè els barris petits tenen la problemàtica que moltes vegades la població, els veïns i veïnes estan enmig. Llavors costa molt de trobar gent que vulgui participar, i més si són dones. Ara a Terrassa, evidentment, portem uns anys que han crescut molt la població de les dones i ara hi ha moltes presidentes d'associacions de veïns. Això és una fita que tenim molt important a Terrassa. I cada dia hi ha més dones a les juntes. Bueno, per no ficar-me molt, perquè estic treballant i he fet unes línies molt esquemàtiques. Jo he estat treballant juntament amb companyes de la Casa de la Dona el llibre de les ciutats vivibles des de la diversitat que les habita, d'acord? I sí que vam treure una sèrie de punts o idees que crec que són importants en referència als barris, no? I crec que primer tindríem que centrar-nos en pensar en com estan estructurades les ciutats i això tindria que ser un canvi dràstic, perquè ara mateix les ciutats estan molt centrades al centre, precisament, i el nivell adquisitiu tendeix, almenys el nostre, tendeix a acumular-se a el que és el centre. I les perifèries, barris de l'extraradi, són les que tenen més recursos i un nivell adquisitiu més baix. Llavors, aquest seria un punt que seria important de revertir. Una idea seria treure els serveis bàsics, posar-los només a barris de l'extraradi, i fer equipaments i serveis essencials a la perifèria també. I vivenda social al centre de les ciutats, que ara mateix al centre de les ciutats ja se sap que per vivenda social no estan fetes. L'altre tema, que es tingués en compte les cures, els cuidados de la gent dels nostres barris. Llavors, hem de tenir molt en compte l'experiència de les dones en aquest sentit, les necessitats dels veïns, perquè són les que estan més a peu de terra. Aquí són molt actius en quedades de grups de junta per anar a passejar. Crec que hem perdut a la Dolors. Penso que sí. Dolors? Les dones, sí? Que t'hem perdut res, les últimes frases, t'hem perdut un moment. Sí, és que crec que m'han trucat per telèfon. No, deia que és important de recollir tota la experiència de les dones que fan xarxa entre diferents associacions veïnals, com grups de dones de Penedà, grups de dones de Gara, en el cas de Terrassa, d'acord? I és interessant, per últim, ja no tinc més, interessant fer algun tipus de secció a dins de les que reportessin dones i s'ocupessin de fer algun tipus de recopilatori de la situació dels veïns per barris, per carrers, no sé. D'alguna forma, tenia un contacte més de mà amb els veïns. Això, volcar-ho a les juntes i mirar de com es pot ajudar a aquesta gent, perquè ara mateix, per exemple, amb el tema del Covid, s'ha vist molta necessitat als barris, no? Molta gent que no ha tingut medis i s'han tingut que fer, també a Terrassa s'han tingut que fer
del Padre Creu Roja, un servei d'ajuda de voluntariat per anar a cases de persones que no podien fer compres ni substituir res i portar medicaments, a més de que faci falta. Llavors, aquesta és una de les línies molt bàsiques que es podria fer. I estic treballant i no puc continuar. Sí que m'agradaria rentar després aquest webinari per poder escoltar-ho sencer. I moltes gràcies a totes. Moltes gràcies, Dolors, moltes gràcies. És el que comentàvem a la presentació. Les dones molts cops fem com els xiclets, ens estirem i intentem arribar a tot arreu i a vegades és difícil. Però totes les aportacions són bones. Nosaltres, aquí a Lleida, que en general és el que anava a dir abans, aquí la població és petita. Aleshores, les associacions també són petites, no som molta gent. Però sí que, mira, benvinguda, Montse. Doncs la participació quan es pot i com es pot i el compromís sabem que hi és. Per tant, es fa el que hi vol on es pot i perquè no pot ser d'una altra manera. Doncs molt bé, ja dic, gràcies i continuem. Perdoneu un moment, ara no sé què deu passar. Hi ha algú del telèfon? Espereu. Perdoneu. Mira, ara a continuació ve la Maria Major. La Maria Major Clavell, a mi també m'agrada dir sempre el cognom de la mare, perquè així d'aquesta manera doncs, també és una manera de reivindicar aquestes mares nostres que ens han fet com som també, a part de moltes més coses. Doncs la Maria Major Clavell, ja ho ha dit ella, és mestra jubilada i té una relació amorosa, ja ho dirà ella una altra cosa, però amb el seu barri. Està al peu del canó de l'associació veïnal Rocafonda, l'Esperança, Ciutat Jardí, Valldeix de Mataró. O sigui, això, de quantes persones parlem? Maria, ja ens ho explicaràs. Implicada especialment en la vocalia de les dones, com no podia ser d'una altra manera, i de fa més de 20 anys. Per tant, totes tenim una llarga trajectòria. Aquí les més novates són potser les de Lleida. I està implicada també en la vocalia d'educació. Per tant, doncs, Maria, sense més preàmbul, parla tu. Molt bé. Hola, bona nit a tothom i començaré fent una cosa que no hauria de fer, però la faré. I és saludar afectuosament i amb agraïment als 3 homes. Mentre no hi éreu, jo pensava, és que la ciutat violeta només interessa a les dones? La ciutat violeta interessa a totes. Per escoltar-nos us ho hem d'agrair per estrany, sobretot per estrany, però deixem-ho estar, perquè no és habitual. Per tant, moltíssimes gràcies. A veure, el meu barri de Rocafonda té 15.000 habitants, uns 15.000 habitants, i si té aquest nom tan llarg és perquè està composat de 4 nuclis bastant diferenciats que ara no explicaré. Explicaré molt breument les característiques del barri perquè si no, no s'entendrà la demanda. El nostre barri és un barri fet als anys 70, fruit de l'especulació, de l'enriquiment urbanístic d'unes determinades famílies de Mataró que van anar comprant parcel·les, van construir al màxim 5 pisos sense ascensor, carrers al màxim d'estrets i cap equipament col·lectiu. Tot el que tenim ens ho hem lluitat des de llavors. Si tenim avui un dit parc de Rocafonda, ens el vam lluitar. La meitat de les escoles les varen lluitar. Al principi de viure-hi no teníem ni aigua. Tenim un CAP? Sí, perquè també el vam exigir. És a dir, no se'ns ha regalat absolutament res. Llavors, el nostre barri és un barri d'una fortíssima multiculturalitat. En molt pocs anys, en aquests darrers 10-15 anys, han arribat persones amb arrels a tot el món. Llatinoamèrica, el nord d'Àfrica, Centràfrica, bàsicament, de l'est d'Europa no gaire. Són veïns i sobretot veïnes molt benvingudes,
Ens agrada molt que hagin triat Mataró, aquesta ciutat tan bonica, amb un mar i una muntanya tan propers, que és enveja de molta gent, perquè a Lleida teniu molts tresors, però no teniu mar, per exemple. I llavors, però tenim un gravíssim problema, i és que jo diria que la diferència entre un poble i un barri és que un poble ha tingut temps de sedimentar-se, que la gent es conegui, que ja tothom sàpiga aquella botiga fan això, en aquell espai hi ha allò, en aquella cantonada passa allò altre. I al barri tothom va arribant, tothom va marxant, tothom va arribant, tothom va marxant i no hi ha manera de sedimentar gairebé res. La rotació és un dels principals problemes del nostre barri perquè quan la gent pot, marxa. I si no en marxen més és perquè no poden. A la qual cosa fa que els pisos quedin buits i també s'omplin de persones nouvingudes. Llavors, quin és el problema principal que tenim entre dones? La dificultat de relació. Quina és la demanda que fem per pal·liar aquest problema? Espais. Espais de trobada, equipaments, llocs on puguem estar, perquè no n'hi ha, no hi ha espais. Llavors jo penso que si algú repensés del barri, la primera cosa que hauríem de buscar és poder tenir espais de trobada. En aquest moment estem intentant un espai d'una cooperativa que ens el cedeixin a l'associació veïnal, ho estem treballant molt. Un altre espai que hi ha una mica més lluny, que també està abandonat des de fa 20 anys, estem intentant fer-hi projectes socioeducatius. Per tant, la nostra principal demanda és espai de trobada de dones, perquè quan les dones ens trobem, ens coneixem, ens reconeixem, ens comprenem, en definitiva ens estimem i construïm el poble que no ens ha estat donat per un seguit de circumstàncies de desigualtats, d'injustícies i de que algun sector de la nostra societat vol els diners per damunt de tot. I això es paga molt car després. I perquè pensem que moltes vegades el racisme, la xenofòbia i tot això neix de la falta de convivència. No dic perquè tothom que vingui sigui magnífic, no. Ve de tot i, a més, venen persones, que això ho hem de tenir molt en compte, que han patit molt, que estan molt lesionades i que per poder curar aquestes ferides que s'han fet abans d'arribar aquí, els hem de demostrar un afecte, una estimació, una valoració extraordinaris. I llavors sí que podrem construir conjuntament, si ens fusionem, podrem construir aquest país tan magnífic, tan just, tan equitatiu, que desitgem per a les dones en primer lloc, pels homes i sobretot pels nostres infants. Ja estic. Molt bé. Perdona si m'he passat de temps. No, està bé. Jo, mira, sí que és veritat que l'Alba es porta molt controlat, però jo he pensat, mira, tothom que parli... Perquè es tracta d'això, es tracta de compartir. Quan estàvem parlant amb l'Albert, l'Alba, la Irene, era de dir, estem molta part de Catalunya aquí parlant junta i estem parlant una mica del passat i del present. I aquí, ara, d'aquí, ha de sortir el futur. I aleshores, doncs, és molt important tenir totes aquestes explicacions que vosaltres ens doneu i ens donareu per a construir aquest futur millor que dèiem. Bé, continuo. Ara sí que, especialment, com no pot ser d'una altra manera, li toca a la Mercè Ciutat, la Mercè Ciutat Valero. Fa molt temps que compartim neguits, emocions, alegries, alguna tristor, alguna lluita també. Doncs ella també és professora, exprofessora,
i ja us ho explicarà. Fa molts anys, ella va començar amb una associació veïnal, però després ja es va encaminar cap al grup de dones. I us he de dir que són la locomotora de les dones de Lleida. Ella, la Maria i tot el grup de dones ens impulsen. Els que anem una mica més al vagó de cua, doncs anem fent, però elles estan reivindicant, ens ajuden, ens animen i doncs, bueno, són el nostre, ja dic, la nostra locomotora, el nostre far. Per tant, benvinguda i li passo la paraula a la Mercè. Gràcies, moltes gràcies, Jos. A veure, aquí fem falta totes, és igual. Vull dir, tots els vagons del tren fan falta per poder arribar allí on volem arribar, a la nostra meta. Bé, molt bona tarda. Plau moltíssim poder compartir una estona per comprovar que no estem soles, que som moltes, que tenim una gran responsabilitat per davant com a dones i que anem sumant. Això és molt important. I li agraeixo especialment a la Jos que m'ha facilitat l'estar aquí amb vosaltres, algunes de les quals ben segur que veniu de la lluita antifranquista, pel que he anat observant. I si més no, sou filles o netes d'aquesta lluita. El paper de les dones, que les dones van jugar en el moviment veïnal als anys 70, que abans feia esment la Jos precisament, queda resumit en un breu text que us llegiré, molt petitet, de la Cristina Borderies. Un text que contribueix a la recuperació de la nostra història, de la nostra memòria, que també la tenim, i que han intentat obviar, bandejant-nos de les publicacions que s'han anat fent, invisibilitzant-nos. Diu així: Catalunya no seria avui la que és sense l'acció decidida de les dones de les barriades, que desafiant la dictadura van ocupar l'espai públic per reivindicar el dret a una vida digna. Recordem aquí les llars d'infants, l'allumenat dels carrers, els asfaltats, la pujada dels preus dels productes de primera necessitat, que suposo que moltes de vosaltres també vau reivindicar i que a hores d'ara també cal fer-ho. Aquestes mobilitzacions serien la llavor de les associacions de veïns i de les vocalies de dones. En realitat, abans que l'aparell institucional franquista es descompongués, les dones van desafiar els estereotips de gènere imposats per la dictadura. Bé, com heu escoltat, aquest text il·lustra molt bé el que va ser el moviment de dones a finals dels 70. Aquella lluita va obrir un camí cap a l'alliberament, una porta al reconeixement de les dones com a potencial de canvi. A totes les barriades dels diferents nuclis urbans de Catalunya, igual que a la resta de l'Estat, es donava una gran organització de dones bastant elevat que permetia, abans de finalitzar el franquisme, organitzar jornades amb un enfocament més enllà de les reivindicacions més properes. Ben segur que teniu moltes experiències per recordar, per haver-les viscut o per haver-les escoltat. A les Terres de Ponent també en tenim, però ara no és el moment, no tenim temps per recordar tot això, perquè anem per feina. Anem a veure com està la situació actual. I veiem que a dia d'avui tenim un panorama diferent. La consciència feminista ha anat quallant, amb més o menys grau. Val a dir que ara tothom és feminista, també s'ha de comentar això, i que sembla que està de moda. Però hem de fer una sèrie de puntualitzacions. Està tan de moda que a nivell de sistema capitalista també s'ho estan treballant. I a base de bé. El patriarcat se n'ha adonat i s'ha rentat la cara. Vol donar una imatge de canvi i per això s'està aprofitant de tot el que està al seu abast, que és molt. S'ha valgut de les institucions per apoderar-se del feminisme, de la lluita feminista. La institucionalització del feminisme no és més que un intent de fer callar les dones incorporant-les als llocs de l'administració. De vegades resulta difícil fer front a determinades situacions i lluitar contra aquest monstre que és el capitalisme desaforat. El feminisme radical ho tenim molt difícil. El més fàcil és caure en mans de les institucions, les quals s'encarreguen d'ofegar-lo, de reduir-lo, perquè estan controlades pel patriarcat. I s'ho treballen molt bé, utilitzant fórmules diferents, tot i que a hores d'ara hi ha molta resistència per part de moltes dones a deixar-se enganyar. D'això també se n'ha de deixar constància. Què cal fer davant de tot això? Com podem treballar plegades i prendre consciència per avançar en la creació d'una societat diferent? Podríem parlar-ne molta estona i és important de fer-ho, perquè ens hem d'atrevir a parlar d'economia, d'ecologia,
del futur del planeta, de les repercussions del canvi climàtic en la vida de les persones, del replantejament de la forma organitzativa de les dones quant a les cures i la tasca reproductiva. Hem de saber defensar que el més important són les persones, els éssers vius, que la vida està al centre de tot i per damunt dels interessos materials del sistema neocapitalista. Perquè construir un món diferent és possible i les dones tenim molt a dir. I ara, per cenyir-me al temps i acabar, m'agradaria llegir-vos un petit fragment d'una poeta catalana, la Sònia Moll, que segurament coneixeu, un petit poema que comença amb un altre de la Nice Golst, que és molt conegut també. Segurament que l'heu llegit, però paga la pena de recordar-lo. Us el vaig llegir. Beneïda sigui la serp que ens va ensenyar la desobediència. Beneïda la saba dolça de la revolta que somia a tallar cadenes. Beneïdes les passeres que ens obren camí a través del desert. Beneïts els somriures, la solidaritat, les abraçades, les mans amunt, la resistència. Beneït qui desobeeixi les lleis injustes. Companyes, molts ànims i molta força. I des de les Terres de Ponent, endavant en la lluita feminista i en la lluita de les dones als barris, a les vocalies de dones i on convingui perquè tenim molt a dir. Anem sumant. Gràcies. Moltes gràcies, Mercè, moltes gràcies. Mira, tothom està aplaudint, tothom està aplaudint. Molt bé, molt bé. Doncs continuem tot aquest... Perdona, és que tinc dos incorporacions i no les tinc... Les sí, saludem. Perquè el cartell posa Teresa, però... De Teresa Ló, sí, la Teresa Ló. Vale. Sí, Teresa Ló, exacte. I Cristian? Que deu ser la Cristín, dic jo, La Cristín, pot ser. O no sé. Sí? No ens diu... Un company d'Hospitalet que... Cristian, és un noi. Val. No, jo que no fos la Cristín. Sí? Vale. Pues no estava apuntat. Vale, Cristian. D'acord. Vale, gràcies, Neus. Molt bé. Doncs benvingut al Cristian, també. I mira, al final anem sumant també amb els nois. Bé. És important que faciliteu les dades de contacte perquè l'objectiu d'aquesta sessió és que, com molt bé ha dit la Jós al començament, volem crear un grup potent. Molt bé. Gràcies, Albert. També us recordo que l'Albert és el que està controlant el xat. Si teniu algun dubte, alguna apreciació, etc., ell està recollint i després ja ho passarà a les persones que vulguin, que han d'intervindre. Molt bé, doncs continuem aquest camí, aquest recorregut i ens quedem també a l'Hospitalet, ens quedem a la Florida, Florida és, que sí? La Montse Santolino. La Montse Santolino és una coneguda periodista i ara és directora de la FEDA, que ella ens explicarà què és. Ha tingut una relació intermitent a l'associació veïnal, com no pot ser d'una altra manera. A veure, va una mica en funció de les necessitats i de la disponibilitat. El que passa que sí que explica que des de fa 3 anys es va implicar més en la seva refundació. Totes les organitzacions a vegades tenen una pujada i una baixada i les associacions veïnals doncs no són diferents. Està molt orgullosa de participar des de fa 3 anys en la refundació, que estava a punt de desaparèixer, i assumeix les tasques de comunicació i representació de l'Associació Veïnal Florida de l'Hospitalet, que també devem parlar de moltes persones, segurament. Doncs endavant, Montse Santolino, i gràcies. Gràcies. Gràcies i hola a totes i a tots. Doncs sí, la FEDE és la meva feina i és la Federació Catalana, com la Federació Catalana d'ONGs, que ajunta 120 entitats. Aquesta és la gent que em paga, això em dedica professionalment. Llavors, soc veïna de la Florida, com bé deia, i efectivament estem parlant de moltes persones. O sigui, estem parlant de la Florida, les Planes, perquè en realitat no es pot parlar només de la Florida, perquè és un districte, de fet. Són 47.000 persones en menys d'1 quilòmetre quadrat i aquest és precisament des del seu origen un dels problemes del barri. Tenim la mateixa densitat de població
que Bombai o que Nova Delhi, perquè es feia una idea. Llavors, això, des de fa molt temps, és realment un dels nostres principals problemes. Llavors, som un dels barris més densos i més poblats i més pobres del país. O sigui, alguns dels districtes censals en la renda mitjana més baixa del país estan en aquest barri. Llavors, podeu suposar, o sigui, jo sentia la Maria Major i deia lo mismo, o sigui, jo només deia igual, lo mismo, o sigui, exactament el mateix, ¿vale? Val a dir que a Mataró, no conec la realitat de Mataró, però a l'Hospitalet això significa que tenim barris amb uns nivells de desigualtat molt bèsties, barris que toquen amb Barcelona amb una renda mitjana com la de Barcelona i barris com el meu. Llavors, bé, com també deia en la meva presentació, o sigui, diguem-ne que jo soc filla d'aquesta associació de veïns que representa als anys 70 totes aquelles millores pel barri. Com deia la Maria, no ens han regalat res, ens ho hem hagut de currar tots, efectivament. El que passa és que la nostra associació de veïns va ser una d'aquelles associacions de veïns que als 70 va ser superforta, superrepresentativa, va tenir una dona al capdavant molt potent, que era un referent pel barri, de fet, i amb el pas del temps i sense relleu i sense capacitat de tirar endavant, doncs va anar literalment morint-se, però literalment morint-se vol dir això, o sigui que la mateixa gent que la va fundar va estar 40 anys a l'entitat i finalment un grup de gent van recuperar l'associació in extremis, o sigui, pràcticament després d'una reunió en la qual ja havien decidit tancar-la. Llavors, veient que les problemàtiques del barri eren molt importants i després de la feina que havia fet un dels nois que se'ns ha colat ara, el Cristian, que havia fet de tècnic comunitari del barri, que ens va ajudar una mica a prendre la decisió, doncs un grup de gent van decidir recuperar-la perquè ens semblava bastant al·lucinant que tal com estava el barri, doncs el barri es quedés sense associació, però vam estar a punt. Vull dir, va anar de 2 mesos que no ens quedessin sense associació i la tanquessin. Llavors, amb això vull dir-vos també que és una associació de veïns que en el seu moment va ser clau, importantíssima i central i que ara mateix és una entitat, és una associació molt fràgil i no us explico amb la pandèmia, o sigui, sense possibilitat de reunir-nos, amb molta gent que no pot fer seguiment de reunions online, una situació absolutament fràgil. No tenim vocalia de gènere, tenim un grup de dones cosidores, de fet, o sigui, un grup de dones més grans que venien d'aquella primera associació de veïns i que han mantingut una mica la seva activitat. I després, és una cosa que sí que volia explicar-vos d'una manera més especial. Tenim un grup de dones que volten per l'associació, però són dones del barri que en algun moment ens van apropar a l'associació i com que tenim tants problemes i com que molta de la nostra tasca és parlar amb la regidoria, parlar amb l'oficina del Pla Integral, doncs moltes dones que sí que estan als voltants de l'associació, però que es vinculen a projectes concrets, però que d'una manera molt explícita ens han dit això és un rotllo, o sigui, aquesta manera de funcionar, d'estar tota l'estona reunides, nosaltres no volem això. O sigui, llavors tenim moltes veïnes que sí que podem dir que estan vinculades personalment a l'associació i amb persones de l'associació, però que un dels grans problemes que tenim per enganxar gent a l'associació és que aquests espais, aquest tipus d'associacionisme que arrosseguem, com a mínim al nostre barri, és absolutament burocràtic o administratiu, com si diguéssim, i molt masculinitzat, o sigui, molt tasca de reunions, de negociació política. Llavors, hi ha moltes dones que sí que s'apropen a nosaltres, però que ens diuen quan feu alguna activitat concreta, algun projecte concret, en això participem, però tot això és un rotllo i nosaltres no volem saber res d'això perquè no ens és útil. I, de fet, també us haig d'explicar que moltes d'aquestes dones han estat cabdals en el moment de la pandèmia que hem muntat una xarxa de suport mutu i les primeres que han estat repartint aliments, obrint locals, buscant locals, fent paquets han estat aquestes, però aquestes no volen saber res de reunions perquè els sembla que no és en absolut útil. Llavors, si em pregunteu una mica què és el que caldria, o sigui, de quina manera podien tenir uns barris més igualitaris i més
més feministes també, doncs una mica coincideixo amb la Maria just en el tema dels espais. O sigui, nosaltres també tenim un dèficit de locals i d'espais bestials, o sigui, el nostre està directament relacionat amb la manca d'habitatge, la manca d'espai públic, la manca d'equipaments, però és veritat que necessitem, per una banda, per això que us deia, no? Perquè tenim unes dinàmiques associatives que hi ha moltes dones que són al·lèrgiques en aquestes dinàmiques, moltes veïnes que no els agrada aquesta manera aquest associacionisme tradicional. Llavors necessitem canviar una mica l'estil, no? I la manera de fer de les associacions, però a més necessitem espais de dones, com deia la Maria, espais de dones per poder trobar-nos i per poder atendre les nostres necessitats, tant formals com informals. I hem de veure aquí de quina manera aquests espais formals i informals es van relacionant, perquè tenim molta necessitat d'això, de fer comunitat. Tal com deia la Maria també, en el nostre barri, la gent, per exemple, les veïnes, els veïns i veïnes nascuts a fora de l'estat espanyol ja són més que els veïns i veïnes nascuts a altres comunitats autònomes. O sigui, nosaltres tenim més veïnes nascudes a Colòmbia, Perú, Bolívia, ja que nascuts a Andalusia i Galícia. I aquesta és la nostra realitat. Llavors, lamentablement, el nostre barri és un barri que té molts colors, però que no està ni reconegut ni visibilitzat. I avui mateix, en aquest espai, ho podem veure. O sigui, les nostres veïnes, que ja són, d'alguna manera, comencen a ser majoria, per exemple, al nostre barri, no estan als nostres espais associatius. No estan perquè no poden per manca de temps, per manca de treball o per manca d'aquesta cultura associativa nostra. Llavors, per exemple, sí que us dic que a la nostra ciutat Hospitalet, no al barri, ja són un 20-25% de la població actual d'Hospitalet, les veïns migrants. A l'Hospitalet hi ha més de 30.000 dones, 32.000 dones que són dones d'origen migrant i hi ha 19.000 que són llatinoamericanes. Moltes d'aquestes, ja us dic jo, que viuen a la Florida i als barris de la zona nord de la ciutat, els barris pobres. Llavors, moltes d'aquestes dones són les que estan sostenint i les que estan creuades per totes les violències que us pugueu imaginar, econòmiques, físiques, o sigui, de tot tipus, no? I llavors, bé, la segona cosa que necessitaríem, òbviament, va molt més enllà del que podem fer des de les associacions de veïns, però sense un canvi de polítiques i sense mesures decidides de tipus polític, l'única manera de fer barris realment amables i cuidadors i protectors per moltes dones és garantir els drets bàsics, o sigui, feina, papers, habitatge i salut. Hi ha molt mala salut. Aquestes dones que us dic que moltes llatinoamericanes, moltes dones migrades, que tenen feines de merda, que tenen treballs que treballen en precari, que no tenen contractes, o sigui, que això s'ha fet molt evident amb la pandèmia, que totes aquestes, moltes famílies se sostenen sobre feines sense contracte, precàries, sense papers. Llavors, la salut física i psíquica de totes aquestes dones també ens preocupa molt. També necessitem espais i necessitem ajuts i necessitem projectes que tinguin tot això, no? Però que han de respondre a això més bàsic, perquè sense tot això és molt difícil que nosaltres puguem tenir un barri realment refugi per les nostres dones, perquè tot això són violències institucionals que les afecten especialment. Llavors, res més, una mica, això seria com després suposo que parlem més, però això serien com les principals demandes, no? O sigui, jo no crec que puguem fer un associacionisme veïnal, un activisme veïnal o un feminisme veïnal si no és interseccional, o sigui, si no creua efectivament, si no barreja els temes de classe, els temes de raça, totes aquestes violències que estan afectant de manera molt especial les dones pobres dels nostres barris, i no hi ha manera de que puguem dir-nos feministes ni apropar aquestes dones a les manifestacions del 8M si abans no generem aquests espais, no generem espais de treball conjunts i no tenim totes juntes les mateixes reivindicacions, no? Llavors, una mica aquesta seria una mica la meva aportació avui, aquesta tarda. Moltes gràcies, efectivament, per convidar-me i per conèixer-vos a moltes dones que efectivament sou un referent perquè sou de pedra picada i heu aixecat els barris, i és veritat que
per la gent de la meva generació, que no sóc jove, però per la gent de la meva generació sou un referent, moltes de vosaltres, i sense la vostra feina, la nostra, o sigui, mai hauríem estat nosaltres en aquests espais. O sigui que, òbviament, doncs, moltes gràcies per la invitació i per l'oportunitat de conèixer-vos també. Molt bé, moltes gràcies. Sí, aplaudim. Moltes gràcies. Ara passo la paraula a la Irene, que serà la que continue la presentació de les altres convidades. Moltes gràcies. Gràcies, Jos. Doncs a continuació parlarà Mariví Ventoso. Fa 10 anys ha estat involucrada a l'Associació Veïnal Sant Josep d'Hospitalet de Llobregat i ha tocat diferents tecles dins de l'entitat. I des de fa un any n'és la presidenta. Així que quan vulguis. Has de portar el Jan, Pep. Jan, vés-te preparant, noi. Me parece que le he quitado el sonido. ¿Se me oye? ¿Sí? Ah. Sí. Vale, hola, buenas tardes. A ver, yo soy Mariví Ventoso, soy de la Asociación de Veïns de Sant Josep. Llevo 10 años en la asociación. Hace un año que he entrado como presidenta. He entrado de una forma también un poco, bueno, por mi situación en ese momento, de que yo soy una persona pensionista, tengo una discapacidad. Bueno, empecé, pues, bueno, un poco, pues, no sé, de eso de que un poco de aburrimiento, bueno, aparte que me gusta el tema social de mujeres, que siempre me ha gustado mucho. Y bueno, poco a poco pues me he ido un poco incorporando a la Asociación de Veïns de Sant Josep. Nuestro barrio, es lo que decía la compañera de antes, es el que toca con el barrio de la Florida. Estamos al límite, lo que decía la compañera, y sí que es verdad que hay muchísimas mujeres que están en situaciones muy vulnerables, sobre todo ahora con el tema este de la COVID. Que ya no está haciendo solo daño a nivel psicológico, a nivel de pandemia, temas económicos, malos tratos, bueno, hay una serie de dificultades. Nosotros tenemos la gran suerte de que como asociación tenemos muchas mujeres, hacen diferentes actividades. Y sí que es verdad que cuando damos la voz de alarma de algo, todas somos una piña. Simplemente tenemos que decir, pasa esto, y lo que es todas las actividades se nos vuelcan. La verdad que tenemos un barrio excepcional, con unas chicas geniales. Es una asociación que lleva 50 años. El año pasado habíamos hecho los 50 años. Yo hay muchas cosas que no he vivido, pero sé por el tiempo de estar allí, que es la primera asociación de vecinos de todo Hospitalet. Y sé que, bueno, se han conseguido muchas cosas. Sí que es verdad que en estos últimos años nos está costando mucho más trabajo conseguir diferentes proyectos, ya no solo tema de mujer. Sí que hemos conseguido en su día que se hiciera el juzgado de mujeres maltratadas aquí en Hospitalet. Eso salió a raíz de la Asociación de Vecinos de Sant Josep. Bueno, nosotros llamamos violencia de género, pero violencia de género es en general, ¿no? Es en general, no solo va hacia la mujer, también hay hombres, y lo tenemos claro, porque lo hemos vivido en nuestra asociación. Y bueno, es que no sé más. Luego a nivel de ciudad, porque yo estoy en la Federación de las Asociaciones de Vecinos del Hospitalet.
Y a nivel de ciudad sí que es verdad que hay muchos problemas y bueno, a ver, tengo el placer de estar con una persona a mi lado que lleva muchísimos años en el movimiento vecinal y gracias a él es el que me va asesorando, me va, pues bueno, me va orientando, me va diciendo y bueno, y seguimos también mucho la lucha de lo que es el tema de la mujer. Por eso yo creo que si todas juntas, no creo que haya que celebrar solo un día al año el Día Violeta, creo que el Día de Violeta tendría que ser todos los días del año, porque es un tema muy importante, a mí me influye mucho, yo soy una de esas mujeres maltratadas. Entonces creo que tendría que ser cada día del año, no solo un día. Y bueno, no creo que ya está. Gracias. Y gracias por invitarme. Y bueno, que se continúe la lucha. Gracias. Muchas gracias a ti por compartir tu experiencia. A continuació parlarà la Silviane Dahan, faig una petita introducció. Des del 1988, és a dir, 28 anys, ha estat vinculada a la històrica vocalia de les dones de l'Esquerra de l'Eixample barceloní, on actualment abandera un activisme veïnal fortament vinculat a les reivindicacions feministes, com per exemple l'abolició de la prostitució. Actualment és la presidenta i una lluita que pren una visió de ciutat el 2007, quan s'incorpora la vocalia de les dones de la Federació d'Associacions Veïnals de Barcelona. Quan vulguis. Ara, perdó. Bueno, bona tarda i moltes gràcies a la CONFAB per convidar-me. Jo tenia 20 anys en 68 a París. Llavors hem compartit coses però amb distàncies. Des de la vocalia de dones treballem per mantenir un espai específic que vetlli per drets, necessitats i reivindicacions de les dones. Ara, més que mai, això és imprescindible, mantenir aquests espais quan els tenim. Vivim una època de molta dispersió ideològica i organitzativa. Formo part d'una generació que sap com ha estat difícil obtenir allò que hem aconseguit en matèria d'igualtat. Conquerir drets, obtenir recursos i serveis als barris, poder treballar i fer sentir la nostra veu, res de tot això no va caure del cel. No va ser fàcil i sense les dones no hauria obtingut tot això. Les dones continuem a ser presents a les associacions veïnals. En la nostra tenim una proporció de 70% de dones i un 30% d'homes. La Junta la formem 7 dones i 3 homes. És veritat que al moment de les responsabilitats recauen moltes sobre nosaltres, les dones, a nivell gestió. A nivell gestió, no gestió. Nosaltres, no com el que ha contat la Montse Santolino, nosaltres, les dones són, diguem, les que treballen a la comptabilitat, a la gestió de l'associació. Justament, això impedeix que consagrem més temps per nosaltres. Treballem per tothom, però no per nosaltres. I és el problema que tenim nosaltres. No és fàcil reunir-se amb regularitat. Les dones és molt difícil trobar-se regularment. Una vocalia d'urbanisme, que són homes, se reúnen regularment i tenen actes i tenen conclusions. Per a les dones és molt més difícil, però
no vol dir que no treballem molt. Però no podem abandonar aquests espais. El gran repte és que noves generacions prenguin el relleu. En el decurs de l'última assemblea de la FAP es va adoptar un protocol de bones pràctiques per tal d'enfortir la igualtat dins del moviment associatiu. La qual cosa vol dir que encara ens queda molt de camí per fer, si necessitem un protocol encara. A més, ara hem entrat en un moment complicat i perillós. Tot està en joc. Podem perdre tots els fràgils drets obtinguts. Tot s'agreuja amb els efectes socials i econòmics de la pandèmia a nivell global. Ara no podem parlar solament d'un barri, estem en un món global. Perdem terrenys davant la feminització de la pobresa i les diferents formes de violències masclistes. Tenim lleis que ens hauríem de protegir, però sota el confinament els indicadors d'aquestes violències s'han disparat. Per això fem acte de conscienciació al barri. Cada any, la nostra festa major acaba amb un concert de denúncies dels crims masclistes. Cada any ho fem. La crisi que vivim té conseqüències greus per a les dones i cal lluitar per coses que haurien de ser evidents en una societat democràtica. L'any 2004 vam guanyar el premi per el nostre projecte Dones d'Enllaç, que consistia a lluitar contra l'aïllament de les dones i la visibilització de les dones, que sigui de tot edat. En 2009 vam assistir a la trobada feminista de Granada, on vam descobrir un preocupant nivell d'acceptació de la prostitució entre la joventut. Per això que l'any 2011 vam promoure amb organitzacions sindicals i feministes d'ambos costats de la frontera una manifestació contra l'explotació sexual a la Jonquera i crear la plataforma per al dret a no ser prostituïdes. I el 2018 vam llançar el manifest La Pau de les Dones, reclamant una llei abolicionista inspirada en el model suec que considera la mercantilització del cos de les dones com una violència. És un tema que ens preocupa molt, sobretot en un barri ple de pisos bordell, on són explotades tantes noies orientals i d'altres llocs, les nostres veïnes invisibles. Aquestes són les nostres veïnes invisibles. I no les oblidem. Pornografia, ventres de lloguer, venda d'òvuls, l'absència d'opcions per a les dones pobres en fa víctimes fàcils. Per tot això, amb tota la modèstia dels nostres recursos i capacitats, seguirem treballant a peu de carrer per la justícia, la igualtat i la visibilitat del treball de les dones. Perquè sense les dones res podria funcionar ara mateix. Bueno, gràcies. Moltes gràcies. A continuació, la Lídia Soler no ha pogut estar amb nosaltres avui, però ens ha deixat un vídeo. Per qui no la conegui, és de l'Associació Búfala de Barcelona. Alba, quan vulguis. I nosaltres des de l'Associació de Veïns pensem des de fa uns anys que és important treballar tot el tema des de perspectiva de gènere amb tot el tema de la dona, perquè realment la majoria dels grups que estem funcionant, tant grup de treball com alguns dels projectes que estan en funcionament, són duts per dones. Llavors, hem pensat que hem de treballar més a fons això en tot el barri. Llavors, vam començar amb el projecte de la biblioteca, que l'Anna està
és una de les dinamitzadores de la biblioteca des de fa 3 anys. Ella us explica una mica més què és el que portem amb el projecte i també tenim a la Sílvia que ens parlarà una mica de les jornades que hem fet, jornades d'igualtat. Anna, explica'ns una mica. Bueno, a veure, la nostra biblioteca és una biblioteca que fa uns anys que ja hi era. Quan jo vaig arribar, la biblioteca ja estava d'alguna manera en marxa i és una biblioteca autogestionada, el qual vol dir que no pertanyem a la cadena de biblioteques municipals, entre altres coses, perquè aquí a Bufalà, malauradament, no tenim cap biblioteca municipal. Això fa que sigui una biblioteca que funciona a partir del voluntariat. I aquí es realitzen diversos projectes. Un d'ells és el projecte d'explicar contes. La Sònia, que és mestra de l'Escola Bufalà, i jo m'he incorporat més tard, expliquem cada mes un conte. I normalment estan dedicats, depèn del tema que ens toqui treballar. Un altre dels projectes que s'estan portant a terme aquest any és el projecte de l'èxit, juntament amb la Fundació Jaume Bofill. Aquest projecte el que vol és millorar la comprensió lectora d'alguns dels nens que algunes escoles ens han dit que necessiten que els ajudem. Després també hi ha un altre projecte, que és la lectura d'adults, la lectura en català, que es fa juntament amb la normalització lingüística i que ens ve una altra professora jubilada, la Núria. També tenim un projecte per treballar tot el tema dels deures que tenen els nens d'escola i els han de fer a casa, llavors ens ajudem via online. Aquest projecte ha de començar encara, però ja estem en contacte amb les escoles ja perquè ens facin les derivacions. Una mica perquè fa un parell d'anys que vam començar fent unes jornades d'igualtat i la veritat és que va ser molt xulo. I es va fer un programa que dura durant un mes consecutiu, els dies van fent activitats, durant tot aquest mes es fan moltes activitats programades i que va tenir també bastant èxit. I a més l'important és que es treballa molt amb diferents entitats, ja siguin del barri o de tota la ciutat. Sempre una mica perquè som gent que creu en el nostre projecte de la biblioteca i volen col·laborar. Tenim també una altra activitat que ha començat arran del tema de la pandèmia, vam pensar que eren activitats que s'havien de fer, o sigui, que eren importantíssimes perquè hi ha gent que ho està patint molt, està passant molt malament i espai per cuidar-se. Tots són dones les que participen, dones que ho estan passant realment malament. I durant una estona, durant una hora estan xerrant de les coses seves, del seu patiment, dels seus neguits, i després fan una estona de relaxació. I pensem que mica en mica anirem construint aquest barri violeta que volem per Bufalà. Bueno, no heu tingut massa activitat en el xat, la veritat, Heu estat bastant contingudes perquè suposo que tenim la tentació d'establir diàleg ara, encara que és l'hora que és, m'imagino, no? Només hi ha una intervenció en el xat que demana que potser seria una bona idea que el proper seminari el féssim sobre dones i salut. No sé què us sembla. És una idea que em sembla que ve de la JOS, no ho tinc massa clar. Però em sembla que sí. A mi em sembla bé, és un repte, però el que us sembli que hem de tractar el proper dia ho podem decidir ara mateix, si voleu. La veritat és que el tema de la salut i les dones és un tema, un ventall molt gran i aquí entre mestres i infermeres quasi fem quota i secretàries, diríem. Per tant, professores, o sigui que les dones i gent relacionada amb el món de la sanitat seria una bona manera de començar a buscar partners, diríem, que ens poguessin també fer una mica de speech per començar i després entablir, explicar les necessitats que hi podria haver. Vull dir, pot donar per molt. Maria havia demanat la paraula, Albert. Doncs endavant, disculpeu, Jo no ho controlo, això, el de les mans no ho veig, No, però ho havia demanat pel xat, però veig que no.
Ah, vale, ostres, sí. La Maria Major, és Encarregat veritat. del xat, no sé. L'encarregat del xat està despistat. No, és que ho acabo d'escriure ara mateix. No passa. No, jo el que, en primer lloc, voldria agrair tant a la CONFAC com a totes les participants les seves aportacions, que em sembla que totes són d'una gran riquesa. Llavors, et queden ganes de dir com pot continuar això, perquè sí, està molt bé parlar de la salut el mes que ve o quan sigui, però està més bé encara que el que ha sortit avui, d'alguna manera, a part de la filmació, es pugui recollir o puguem tornar a parlar d'aquí un temps, o igual hi ha alguna experiència, alguna proposta que no es tracta de copiar, però que ens pot servir, no? I explicat en 5 minuts costa molt. Jo m'he apuntat algunes cosetes, però costa molt de recollir. I el que em sembla que ha sortit bastant és la necessitat de trobar-nos entre dones diverses, perquè el sistema, la forma de vida que tenim, ens porta a una estratificació. Uns viuen aquí, els altres viuen allà, i amb allò que deia abans que no som un poble sinó un barri, doncs ens costa conèixer-nos. I, per exemple, aquesta última proposta de la Biblioteca de Bufalà doncs és molt interessant. Hi ha gent que tenim, hi ha barris afortunats, nosaltres no en el nostre barri, però en el del costat, tenim una immensa experiència d'una bona biblioteca amb unes bibliotecàries meravelloses. No sé, però potser hi ha alguna proposta que la podríem aprofundir. No sé, que no quedés amb dir adéu, bona nit. No, això no va quedar aquí. No se m'acut, No se m'acut gent. Contesto una pregunta del xat que té a veure amb això que deies, Maria. Jo em comprometo, suposo que la Irene i la Jos estan d'acord i si no ja ho parlarem en privat. A partir de la gravació que hem fet avui, d'aquest webinari, o com li vulguem dir, fer allò que diem, a la feina diem resum executiu, no sé, fer un resum, una síntesi de les intervencions, posar-ho per escrit i que ho puguem tenir. Hauria sigut ideal poder fer una publicació audiovisual amb això, però suposo que amb el temps ens podem tornar a trobar i fer una audiovisual. No em deixeu donar idees perquè si no pararé. Està molt bé tenir idees. No, i el que passa que potser algunes hem explicat més el que necessitava el barri i altres han explicat més el que feien. I potser haurem de veure les que han dit el que feien, dir el que volem, i les que hem dit el que volem, explicar el que fem, no? Potser també hi ha hagut una mica de diferència, no? I si hi ha coses que volem i que són imprescindibles, és un repte per la CONFAC ajudar-nos a aconseguir-ho. No? Això ens dona deures i ens dona feina. Està molt bé. De fet, és el que estàvem comentant. Hi ha sortit moltes idees i una, per exemple, que ho parlem aquí a Lleida amb la nostra petita associació, amb la secretària. Ella també comparteix vila, diríem, amb un poble, viu a Lleida, però també va a un poble, i allí treballen una mica per projectes. Les joves les arrosseguen a l'associació perquè fan un projecte concret i elles s'animen a estar-hi. És la Montse. No sé si ho vol explicar la Montse una mica. Explica'l tu, Montse. Això que... Vinga. Sí, hola, soy la Montse. Bueno, si lo que estaba explicando la Jos se refiere que, bueno, soy de un pueblo muy pequeñito y allí hasta hace cosa de un año la asociación de donas también la llevaba pues gente muy mayor y decidieron pasárselo a la gente joven. Y sí que es cierto que están funcionando de otra manera, pero también han captado a mucha gente joven y la gente mayor le sigue, por supuesto. Entonces, pues están probando diferentes actividades, sobre todo ellas se dirigen mucho a las actividades que hacen, porque es un pueblo pequeño y conviene tener actividades pues, para pasar el invierno mejor y para reunirse. Es una excusa como otra cualquiera para reunirse. A mí me parece
bien hacer actividades de diferentes tipos de cosas. Entonces, lo que están haciendo es hacer proyectos trimestrales, no para todo el año. Y parece que les funciona mejor que si proponen una actividad para todo el año. Era un poco esto, ¿no? Yo es lo que tú me decías. Y bueno, y de hecho, pues están teniendo éxito. Por ejemplo, hay 3 o 4 actividades que sí que funcionan todo el año, pero solo 3 o 4. Y después pues hacen diversas actividades. Pues este trimestre pues haremos conferencias sobre enfermedades o prevención de, pues yo qué sé, sobre alimentación adecuada para la gente mayor. Y hacen una serie de conferencias, no demasiadas, 2 o 3 o una al mes, son 3 conferencias. Y otra vez, pues bueno, pues ahora vamos a hacer baile salón y 3 meses, por ejemplo. Cosas así, ¿no? Un poquito. Bueno, es una idea que yo ni había pensado y les está funcionando mejor que si plantean una actividad para todo el año, porque la gente se cansa de ir a todo el año. Y entonces dicen, bueno, 3 meses, pues está bien. Bueno, y de hecho nosotros en Balafia hemos probado con los hipopresivos. Y la verdad que la idea también era hacerla 3 meses, pero el COVID nos ha cogido por medio y lo hemos tenido que cortar. Sin embargo, la profesora nos ha propuesto, perdonar, la profesora nos ha propuesto hacerlo online y así que ha habido un seguimiento. Bueno, esta era la experiencia nuestra. Després, també la Mercè i les dones de Lleida també realitzen mensualment una trobada, que també pot ser que l'expliqui la Mercè, que n'hi diuen Feminari. I aleshores elles agafen una representant, una activista... Bueno, millor que ho expliqui ella. Vinga, tanco. Bueno, mira, jo abans quan he comentat una mica, en fi, el que he comentat en la meva exposició, us he insistit en que hi ha una cosa molt important que és la formació. Per tindre argumentacions, per poder anar a defensar propostes i per poder fer front a moltes situacions cal que tinguem formació. I nosaltres ens ho vam prendre molt seriosament i portem uns quants anys ja dedicades a això, una de les nostres activitats més importants, el plat fort, per dir-ho d'alguna manera, serien els feminaris, i en portem 25, hem fet 25 sessions amb dones molt potents, de temes molt diversos, que ens han ajudat precisament a enfortir tot el que és aquest ideari nostre que volem defensar i que, evidentment, hem de saber argumentar. Jo crec que és una cosa que paga la pena que a nivell de les barriades es poden trobar molts temes d'interès que hem d'anar esbrinant, hem d'anar buscant a propostes de les mateixes dones i anar fent una mica de calendari. No cal fer-ne una cada 15 dies ni cada mes. De vegades amb una cada 2 mesos per començar i després veureu que a poc les dones aniran interessant-se i aniran exigint més, demanant més xerrades, més formació, perquè crec que és bàsic, de veritat. Ara ha sortit el tema de la prostitució, per exemple, no? Ha sortit, clar, hi ha posicions abolicionistes, hi ha posicions de legalització, hi ha moltes maneres de veure molts temes. Per què no posar-los damunt de la taula i fer que participin les dones i també els homes, perquè aquestes sessions, a no ser que hi hagin casos molt particulars que es puguin dedicar només a les dones, però que obertes a tothom perquè puguin participar i buscar arguments per tot plegat. Jo crec que això és una cosa que seria molt interessant. És una proposta. Ha passat un àngel. Ha passat un àngel. Ens hem quedat tots callats. No sé si algú vol fer alguna altra aportació, no? Tenim una mà. Tenim una mà. Qui té la mà? Ai, Déu meu, a veure. Jo no la veig, Qui té la mà demanada? Mariví. Pues endavant. A ver, el tema de las mujeres sí que es verdad lo que dicen todas las compañeras.
nos está siendo muy difícil atraer a las mujeres migrantes, nos está haciendo muy difícil de que ellas mismas que vengan a ningún tipo de asociación. No sé si es porque igual ellas no es otra cultura completamente diferente o por lo que sea, pero es que nos está siendo muy difícil que ellas mismas vengan. Entonces, está muy bien las ideas que estoy cogiendo ahora de la compañera que acaba de hablar ahora, la Montse, pero ahora por el tema este de la COVID está siendo más difícil. Pero bueno, creo que es una de las cosas que sí que también que como asociación que también que nos gustaría mucho trabajar ese tema. Porque sí que sabemos que sí que es verdad que hay muchas mujeres, tema prostitución, bueno, en fin, que sí que nos gustaría trabajarlo, pero es que no sabemos cómo atraerlas hacia nosotros. Sí es un tema muy preocupante. Nos preocupa mucho ese tema. Entonces, la Maria volia dir alguna cosa, em sembla. Perdoneu. I jo volia dir que nosaltres, que tenim més del 50% del nostre barri en persones d'arrels extracomunitàries, hem estat fent durant 15 anys un projecte que es diu Totes Plegades. Aquest projecte el portàvem bàsicament 8 o 10 persones, de les quals 4 eren mestres jubilades, i era una mica d'alfabetització i ho fèiem tot en català, cosa que primer costava però després va ser fantàstic. Fèiem una mica d'alfabetització, però bàsicament introduïem dintre aquests temes d'aprenentatge perquè ens ho demanàvem i és alguna cosa que nosaltres podem oferir, els podem oferir, perquè elles tenen unes sabieses ancestrals i personals extraordinàries, però les acadèmiques no les han pogudes tenir. I a partir d'aquí doncs, parlàvem del 25 de novembre, del 8 de març, del seu ramadà, del nostre Nadal, del tió. Bé, i el que vàrem veure al cap dels anys, el que hem vist i el que hem viscut i el que hem agraït, és una immensa amistat que malauradament s'ha acabat bastant, per una banda perquè totes les que ho portàvem són molt grans i vàrem demanar ajuda a l'Ajuntament i l'ajuda fa més d'un any i no ha arribat. I en segon lloc, per aquesta pandèmia que fa que amb les noves tecnologies ens puguem veure tranquil·lament amb gent que està a 10.000 quilòmetres i no ens puguem trobar si no sortim al carrer amb les dones que viuen a 100 metres de casa perquè no tenen aquests aparells. I això és un altre tema, el de la bretxa. El de la bretxa. Ens hem d'acostar, oferint, és la nostra experiència, no és gaire teòric, però acostar-te oferint allò que tu estimes i que tu valores, oferint, no sé, és que no sé com explicar-ho, però la relació és molt bona i els resultats magnífics, que compensen i has après molt més del que has pogut ensenyar, que ensenyar això ja no ensenyem res. Ensenyar és aprendre, Maria. És un aprenentatge motor. Efectivament, i aprendre d'elles és fantàstic. Sí, ensenyar és aprendre. A mi se m'acudeixen un parell de coses més. A veure què us sembla, veient el que heu dit. Seria possible que aconseguíssim entre totes crear un banc de projectes? O sigui, saber què estem fent a cada associació de veïns respecte a les polítiques de gènere o respecte al gènere en general i saber què estem fent cadascuna, posar-ho en comú i que tots i cadascun de nosaltres, la nostra organització, tant si estan a Badalona com si estan a Premià, com si estan a les Terres de l'Ebre o a Lleida, que és prou gran,
puguem saber què estan fent els altres, o sigui, poder conèixer el projecte i, hòstia, això que esteu fent de biblioteca a mi m'interessa, com ho heu fet? I crear aquesta mena de xarxa, això seria viable? Ho veieu factible? Això és el primer. I la segona és, veient cap a on estàveu parlant, s'ofereixen dues línies de treball, no? El que havíem parlat amb Aleix. Una línia de treball en la qual escoltem a persones expertes i nosaltres anem com oients i que creïn un diàleg entre elles. Jo què sé, el tema que comentava ara, no sé si la Maria o la Montse heu comentat, el tema de la prostitució, el tema de l'abolició, aquests temes generals que generen conflicte, que poguessin veure com dues persones argumenten, o tres o quatre, les que siguin, i nosaltres anéssim com oients per anar fixant el que diuen els polítics, fijar postura, no? Per anar fixant postura o per aprendre, això seria una línia. I l'altra línia seria, escolta, i les trobades que hem fet avui, perquè no les podem multiplicar, perquè no podem fer una altra en el que convidem a més gent i tornem a repetir el mateix, anem picant pedra, i llavors anem coneixent entre nosaltres, i ja callo. No passa res, parla, que està molt bé. Les idees aquestes és molt interessant. No sé si la Irene vol dir alguna cosa. A mi també em faria gràcia de que comentés, tenim una representant de l'Horta de Lleida. Les extensions tan grans que tenim de terreny aquí ens passa ben bé al contrari de lo que passa a Barcelona. Aquí hi ha una extensió molt gran de terreny amb població molt dispersa. Tenim a la Montse, que és de la... No sé si m'està escoltant, no sé si se veu interpel·lada, doncs a mi me faria gràcia també que la Montse ens expliqués una miqueta amb les dones de l'Horta la problemàtica que tenen o els projectes que tenen i també una mica saludar-la i que digués alguna cosa. Vinga, Montse. El micro, Montse, has de tocar el micro. Vale. Sí, jo ja fa rato que ho estava pensant. Pensava jo com ho puc encaixar tot això, no? Perquè jo som d'una associació de l'Horta de Lleida, aleshores és una associació que fa molts anys que hi és, però que tots, la majoria són homes, no? I com a tal, a les dones els hi costa molt que ens hi anem posant allà dintre. I també hi ha una població molt diversificada, que està molt lluny una de l'altra i que sí que hem intentat fer campanyes perquè s'hi sumin, almenys a la meva associació, no? I costa molt. Total, que som 12 persones a l'associació, som 2 dones i la resta homes. Jo fa un any que hi soc, no? I aleshores i hem intentat, durant tot aquest any, hem fet bastantes coses. És el que deia la Mercè, no? Una vegada al mes fèiem una activitat, amb la qual, hi havia activitats que hi havia més, però, força bé encara. Ens ha vingut la Covid i ara tornem a estar una mica en paro. Però després també tenim l'associació de les dones de l'Horta, amb la qual, sí, aquí ja totes som dones, no? I n'hi ha que amb molts anys, amb molta espenta i amb moltes coses. Però penso que hauríem de treballar una mica més a nivell d'igualtat de gènere, posar-nos-hi més, no? I intentar defensar els nostres drets. I que estic oberta per participar, per col·laborar, per aprendre, perquè soc bastant novatilla i llavors m'interessa. L'Aurora té la mà aixecada. Sí. Moltes gràcies a totes. Suposo que l'Aurora i jo anàvem per el mateix, no? Aurora, la web de les bones experiències, no? Aurora Lin Alba. No, Aurora, que no se te oye. No. Puede ser eso. Ahora, ya está, ya te he dado palabra. Que digo que supongo que es por las buenas experiencias, ¿no? Que no, eso te lo dejo a ti. A ver, vale. Yo lo que he visto, ¿no?
a ver, mi trabajo yo lo voy a dejar, yo siempre he trabajado también el tema de la importancia de la dona, ¿no? En el barrio y en la ciudad y en la CONFA. Ahora, yo al oíros las presentaciones que hacíais, las ponencias que hacíais, claro, hay proyectos muy potentes de personas que las han expuesto. Claro, aquí también es verdad que la edad que llevan o los años que llevan trabajando el proyecto, pues también les da muchísimos puntos, ¿no? Y hay otras personas que la han expuesto así un poco como de inicio, ¿no? Y estas personas, yo lo que veo es un poco que nos piden la ayuda de cómo incorporar a las personas con las que están trabajando en el barrio o se les acercan al barrio, cómo incorporarlas, cómo trabajarlas de forma continuada, de que no se les escapen, de que no se les vayan. Yo veo que se necesita esa... Y hay esa exposición, ¿no? Ese saber a quien empieza o aunque lleve unos años, claro, las cosas tienen sus etapas. Y hay personas que llevan tiempo con el proyecto o con su actuación y están han hecho incluso muy buenas reflexiones de cara no solamente al barrio, sino a temas de género, que sí, que ya las pueden empezar a trasladar a estas personas que están empezando en los barrios. También veo que hay diferentes formas de actuar. Hablábamos de gente que lo está haciendo de una forma muy organizada, me imagino que es por el paso del tiempo que cuando empiezas como una chispa, ¿no? Pero luego te tienes que organizar un proceso para tener al menos unos resultados en esas acciones que estás llevando en el barrio, y en cambio hay otras que están hablando nada más de que, bueno, te vienen las mujeres a la asociación de vecinos, pero luego, pues que no les digas nada ni de reuniones, ni de nada, ni cómo engancharlas. Si esto fuese así, no existiría la Confederación. A ninguna de la Confederación nos gusta estar en la Confederación, porque es que nos comen a papeles. Pero si no existiera la Confederación, no existiría este encuentro que está hoy. Entonces, yo creo que a mí me parece muy bien el tema de salud para el próximo webinar como una forma de atraer más mujeres y sobre todo, claro, que están afectados los barrios en ese tema, ¿no? Ahora de forma candente. Pero yo creo que aquí la cuestión está en que no nos dispersemos, con todo lo que hemos planteado hoy. Y una forma creo que es que las personas que ya tienen la experiencia de cómo atraer o cómo convivir o cómo hacer relación o grupos y cómo los mantienen en sus asociaciones de vecinos, lo trasladen, lo traspasen a las que estamos empezando o a las que están empezando ahora. Yo creo que eso, tanto la Jos como la Irene, es lo que se tendrían que plantear de trabajar. Es una opinión muy particular, pero yo creo que tenemos que conocer el hilo de cómo han ido consiguiendo las cosas otras asociaciones de vecinos, otras mujeres que están en las asociaciones de vecinos. Yo tengo una experiencia muy buena, muy enriquecedora en temas de chicas jóvenes que son universitarias y acceden a través de una beca a la universidad. Sus familias están desestructuradas o tienen condiciones económicas fatales. Entonces, son carreras que van a la universidad, a la carrera, son becas para la línea científica. Aquí la cuestión ha estado en que los centros educativos de donde salen estos chicos
y las personas que trabajamos la mentoría para que continúen en la universidad, que demos prioridad, que promocionemos que sean mujeres antes que hombres. Y eso ha sido dificilísimo, pero ahora ya hemos superado el 50% que piensan esas chicas en ser científicas. Están igual capacitadas que ellos, pero no lo entendían. Además, la ventaja es no solamente que ellas tendrán un futuro, sino que además les abren un futuro a sus familiares. Y a sus familiares, porque claro, entrarán recursos en un tiempo. Pero además, ¿qué pasa? Que ahí se da, en esos universitarios, se da el tema de procedencia, de dónde son. ¿Y queréis creeros que el tema de procedencia entre ellos, entre los 20 chicos y chicas, no, como no hay problema, porque se ayudan entre ellos, porque tienen que continuar entre ellos, ayudan a otros, no se hablan, no nos damos cuenta si uno es pakistaní, si el otro es de Marruecos, si el otro es de Sudamérica. ¿Por qué? Porque no se da el problema, no es ese, no se da el problema. Eso, el problema viene generado de fuera, de otro sitio. Entonces, todas esas cosas las tenemos que poner en valor, las tenemos que visibilizar y las personas que tienen esa experiencia nos tienen que guiar a las demás de cómo lo han conseguido. Yo creo que esa es mi propuesta, ¿eh? Perdoneu, la Lina havia demanat la paraula també. Gracias. Gracias. Felicidades por este encuentro muy enriquecedor. Estoy aprendiendo mucho. Yo soy de un barrio de Barcelona y quería... puedo decir brevemente mi experiencia de atraer a las mujeres con un espacio donde hacer labores, donde hacer actividad, aunque fuera bailes de salón, pero luego es nuestra responsabilidad de meter la formación un poco y con punto de vista feminista y usar esta oportunidad. A veces no vienen todas porque es un trabajo. La formación tienes que trabajar, la persona tiene que tener ganas de trabajarlo y hay que presentarlo muy bien y muy atractivo y con punto de vista feminista. Y quería decir que es muy valiente de parte de Silvian, me ha parecido muy interesante el problema de hablar de la prostitución en Barcelona, que es realmente un problema muy grande. Aquí tenemos más turismo social, sexual, tenemos más turismo sexual que en otros sitios, y en el ensanche de Barcelona hay chicas chinas encerradas en pisos como esclavas, y estos son barrios, son nuestros barrios, son el ensanche de Barcelona, y querer nuestros barrios es trabajar con un problema que tenemos en los barrios, y es como si de verdad nuestra intención es hablar de violencia machista y qué es violencia y qué está pasando con las mujeres que atendemos en la asociación de vecinos, y hablar de violencia doméstica, me parece natural hablar de estas chicas encerradas en pisos en el ensanche, y me parece muy valiente de parte de Silvian de coger las mujeres de la asociación de vecinos que están ahí haciendo en un espacio social para ellas, y han hecho activismo contra la prostitución.
y que nada más. Vale, si no hi ha cap paraula més, li passo la paraula a l'Alba, Jos, i l'Irene ens fa el tancament. Hi ha una pregunta més al xat, però és una pregunta que, en certa manera, tots els que hem parlat avui ens l'hem fet, perquè demanen quina és la manera per poder arribar a la gent perquè la gent vingui a les associacions de veïns, no? Bueno, aquesta la llevamos grabada a fuego. Però bueno, que sapigueu que la pregunta aquesta sobre l'Alba volia dir alguna cosa, diu que és molt breu, a veure. Sí, molt breu. No, perquè precisament tu que havies fet la proposta i bueno, l'interès que hi ha de conèixer i tal, la Neus us ha posat en el xat un link d'un enllaç perquè fa 3-4 anys van crear una web de bones experiències que si bé està posat per àmbits, em sembla que us ha posat precisament l'àmbit de dones i aquí surt l'experiència de la Silvian, de l'Associació de Veïns de la Silvian, el projecte de la Maria Major i d'un fòrum que es va organitzar a la FAC de Barcelona. Per tant, més que res, Albert, que això, que ho tenim preparat i que la cosa és per continuar alimentant això i bueno, ja tenim per això era molt breu, Vinga, fantàstic. Jos i Irene, o Irene, endavant, quan vulgueu. Sí. Irene. Jo simplement dir com a cloenda, simplement gràcies per compartir aquest espai amb nosaltres, gràcies per compartir el vostre temps i explicar-nos les vostres vivències, perspectiva, projectes i des de l'EIS, des de Confag, el que esperem és que no sigui l'última hora violeta que fem, sinó que sigui una continuació, que ben aviat ens puguem veure, que ben aviat puguem dir tot el que pensar el que hem exposat avui i mastegar-ho. Proposar projectes, proposar vies, línies per a poder arribar a resoldre els vostres dubtes, els vostres neguits, com puguem fer per arribar més enllà de les nostres associacions i simplement això, esperar ben aviat veure-us i estem en contacte. Moltes gràcies. Molt bé, el mateix. Moltes gràcies. Doncs ha sigut un parell d'hores molt productives, amb moltes experiències i a través de l'eix, de tot el que hem anat recollint, esperem ben aviat proposar-vos un nou webinari amb tot el que hem recollit i segurament anirà una mica per aquestes experiències a explicar-les més a fons perquè així tinguem aquestes eines que ens fan falta per a que la participació de les dones, sobretot, continuï i millori en el que puguem. D'acord? Vinga, moltes gràcies a tots i a totes. Gràcies, adeu. Adéu. Gràcies.